veritat? I tant, però és possible. Fa uns anys va venir una d'aquestes, també. I jo mateixa li vaig donar diners al meu fill gran. Els homes necessiten aquestes coses. Si és perdonat. Néixer dona és el pitjor càstig. I ni els nostres ulls ens pertanyen. Ai, m'agradaria poder sortir, passegar i venir. Així s'obliden que es mossega. Que has d'obligar tu. Cadascuna sap les seves coses. Cadascuna. Calleu. Són els segadors. Ara giren la cantonada. Anem a veure's per la finestra de la meva habitació. Però aneu en compte, que són capaços de donar una empenta per mirar, per veure qui mira. Què et passa? Se'm posa malament la calor. No res més que això? Estic desitjant que arribi el novembre, els dies de pluja, la gebrada, tot el que no sigui aquest estiu inacabable. Ja passarà i tornarà tot una altra vegada. Esclar. A quina hora et vas a dormir ahir? No ho sé, jo dormo com un tronc. Per què? Per res, però em va semblar sentir gent. Sí? Molt tard. I no vas tenir por? No, ja ho he sentit altres nits. Hauríem d'anar en compte, no serien els Mossos. Els Mossos arriben a les 6. Potser una muleta sense desbravar. Això, una muleta sense desbravar. S'ha de ser previngut. No diguis res, Pot ser sospita meva. Pot ser. Amèlia. Què? Res. Per què m'has cridat? Ha estat sense donar-me, se m'ha escapat. Vés a dormir una mica. On és el retrat de Pepe que tenia sota el coixí? Qui de vosaltres el té? Cap. Ni que Pepe fos un sembrat meu de plata. Alguna de vosaltres l'ha amagat. Quin retrat? Alguna de vosaltres l'ha amagat. Tens la vara de dir això? Era la meva habitació i ja no hi és. I no s'ho ha escapat a mitjanit cap al corral? En Pepe li agrada caminar amb la lluna. No facis bromes d'això, quan vingui li explicaré. No, això no, perquè apareixerà. M'agradaria saber quina de vosaltres el té. Alguna. Totes, menys jo. Per descomptar! Però quines que no les han fet a casa meva? Amb el pes del silenci de la calor. Estaran les veïnes enganxades amb les orelles a les parets. M'han pres el retrat del meu promès. Qui? Aquestes. Quina de vosaltres? Contrasteu. Regira els ulls. Mira per les habitacions. No ha estat més dura que ens somiareu. Quina de vosaltres aquest retrat? I tu n'estàs segura? Sí. L'has buscada bé? Sí. Si és que feu que al final de la meva vida hagi de venir. De veure el verí més amarg que una dona pot existir. Poncia, l'has trobat? Sí. On era? Estava Digueu sense por. entre els llençols de l'habitació de la Martini. És això veritat? És veritat. M'ha apunyalat el teu minúscula. No em pegui vostè, mare! Sembradura de vidre. Si jo no deixo ser... Tot el que jo però digui's vulgui. vostè! Per què li has tret el retrat? És que no li puc fer una broma a la meva germana. Per quina altra cosa l'anava a voler? No ha estat una broma, que a tu no t'han agradat mai els jocs. Ha estat una altra cosa que reventava el pit per voler sortir. Digues-ho clarament. Calla i no em facis parlar. Que si parlo s'ajuntaran les parets les unes a les altres de vergonya. La mala llengua no té fi per inventar. Ela! Esteu boges. Ens apedregueu amb els pensaments. Altres fan coses pitjors. Que es posin de pena que si les emporti el riu. Perversa! Jo no tinc la culpa que en Pepe Romano s'hagi fixat en mi. Els teus diners! Mare! Silenci! Els teus aiguamolls i les teves alfredes. Silenci! Això és just. He dit silenci. Veia la tempesta venir, però no imaginava que esclataria tan aviat. Pedregant d'odi,
Tireu sempre sobre el meu cor. Però encara no soc vella i tinc aquestes parets perquè ni les rates s'assabentin de la meva desolació. Ara totes, fora! Fora! Puc parlar? Parla. Mai està bé una estrella a la família. El que he vist, vist està. L'Angústies s'ha de casar. Se l'ha de treure bé. No amb ella. Amb ell. Penses bé, amb ell s'ha d'allunyar d'aquí. No penso. Hi ha coses que no es poden ni s'han de pensar. Jo ordeno. I tu creus que ell se'n voldrà anar? I què imagina el teu cap? Bé, el Pepe es casarà amb l'Angústia, esclar. La conec massa bé, per saber que tens preparada la ganiveta. No sabia que se li digués assassinat a l'avís. M'has avisat alguna cosa? Jo no acuso Bernarda. Jo només et dic, obre els ulls i veuràs. I veuràs què? Sempre has estat una dona llesta. Veies lo dolent de la gent d'una hora lluny. Fins i tot de vegades em creia que endevinaves els pensaments. Però clar, els fills són els fills. I ara estàs cega. Et refereixes a la Martínia. Bé, la Martirio, per què haurà agafat el retrat, Doncs perquè després de tot ella ha dit que ha estat una broma. Quina altra cosa pot ser? I tu creus així? Ho crec. I és així. Prou, perquè es tracta de lo teu. Però si fos la veïna de davant, què seria, Ja comences a treure la punta del ganivet, oi? No, Bernarda. Aquí passa una cosa molt gran. Jo no vull donar-te les culpes, però tu no has deixat les teves filles lliures. La Martirio és enamoradissa, diguis tu el que diguis. Per què no la vas deixar casar-se amb l'Enrique Humanes? Per què el primer dia que havia de venir a la finestra vas enviar un encàrrec perquè no vingués? I ho faria 1000 vegades. La meva sang no s'ajunta amb els escoles mentre jo visqui. El seu pare va ser mosso. Així et va tu, amb aquests fums? Doncs els tinc perquè puc tenir-los. I tu no els tens perquè... Saps la seva procedència, el que tens? No m'ho recordis, Bernarda. Ja estic vella i sempre he agraït la teva protecció. Doncs no ho sembla. Bé, a la Martirio se li oblidarà això. I si no se li oblida, pitjor per ella. No crec que sigui la cosa tan gran que vives. Aquí no passa res. Ja ho voldries tu. I si passés, sigues segura que no traspassaria aquestes 4 parets. Això no ho sé jo. Al poble també hi ha gent que llegeix els pensaments amagats. T'escoles per omplir-me de malsons. I no vull entendre, perquè si arribés a l'abast del que em diu, t'hauria desgravat. No arribarà la sang al riu. Gràcies a Reves i a Déu, les meves filles mai han tossat la meva voluntat. Però el dia que les deixis lliures, se't pujaran al terrat. Ja les baixaré dels contos. Tu, la més valenta. Sempre he estat una gustosa picantó. Clar que s'ha de veure que Angústies, a la seva edat, l'entusiasme que té amb el seu promès. I amb ell també se'l veu molt picadet. Ahir em va dir el meu fill que a 4:45 de la matinada, que anava pel carrer amb la jugada, encara estaven parlant. A 4:45. Mentida! Això em van dir. Parla. En Pepe fa més d'una setmana que marxa a la 1, que Déu em mati si menteixo. Jo també el vaig sentir anar-se'n a les 4. I vaig veure amb els coixuis. No vaig voler treure el cap. No per no veure per la finestra del carreró. No, jo parlo per la finestra del dormitori. Llavors... Què està passant aquí? Escolti vostè a quin vostè a totes. Mira d'assabentar-te.
Però el que està clar és que ahir el Pep estava en alguna peça de casa teva a 2:45 de la matinada. Aquí ningú m'ho entén. Obriré els ulls i no els tancaré fins a que em mori. Si els veïns volen aixecar falsos testimonis, es trobaran una pedra. D'altres volen aixecar onades de fam per fer-los terra. A mi no m'agrada mentir. I alguna cosa hi haurà. No hi haurà res. Ja he dit, no et tancaràs els ulls fins a que em mori. Tinc el dret d'assabentar-me. Tu tens el dret d'obeir prou. Tot el que feien els veïns estan a les seves portes. Ves a veure què passa. On veu? On aneu vosaltres? Sempre he pensat que eren unes dones tafaneres i trencadores al rodó. Vosaltres al pati i jo a les habitacions. Agraeix la casualitat que no hagi deixat anar la llengua. També hagués parlat jo. I què anaves a dir? Voler-ho és fer. Ara que et pot i la que s'avança. Tu volies, però la por. No seguiràs molt temps. Ho tindré tot. Jo trencaré les teves abraçades. Perquè jo deixa'm. Per res. Ell m'estima per casa seva. He vist com t'abraçava. Jo no volia. He anat arrossegada com una maroma. Primer, morta. Vinc a saludar-la, senyora Bernarda. I després m'agradaria veure la seva filla Angústies, si vostè dona permís. Doncs jo sí volia veure. És veritat que estimes a la meva filla Angústies? Sí. Doncs... La meva intenció és casar-me amb ella. Jo estimo l'Angústies. I què feies ella a les 4:30 de la matinada a una de les reges de casa meva? No recordo l'hora exacta que vaig anar. No menteixis. A mi ningú em menteix. I si m'has mentit, pitjor per tu. I ara ja pots anar a veure l'Angústies. Ella és una bona filla i t'estima. Bernarda, Què passa? la filla de la Librada, la soltera, que ha tingut un fill, no se sap amb qui. Un fill? Sí, i per amagar la seva vergonya, l'ha matat i l'ha amagat a sota unes pedres. I uns gossos, amb més cor que moltes persones, l'han tret i l'han deixat al llindar de la seva porta. I ara la volen matar, la porten arrossegant pel carrer. Si els homes criden que fa estremir els caps. Que vinguin tots amb pares d'Auxanella i mànecs d'Olivera, que vinguin tots per matar-la. No, per matar-la no. Sí, i el seguirem també nosaltres. Que trepitgi, la que trepitja el seu pecat. No sortiu vosaltres. Apagui el que degui. Que no arrenda més jo del seu pecat. Mateu-la! Mateu-la! No. No. No.
Ara és una fera